Ahir vàrem informar de la mort d'un home de 50 anys que vivia en un banc de la plaça de Patins, de qui no se'n coneixia la identitat. Era Guillem, amic de José Manuel Dopico, que va ser un cantant conegut i que ara viu al carrer. En el programa Ètics de Televisió de Mallorca, tots dos varen parlar sobre el seu dia a dia, varen exposar-hi els seus pensaments i els seus somnis. Perquè m'agrada. Perquè si no, què vol que faci? Que em vagi pel carrer a fumar porros? No. A beure, no. M'estima fer aquestes coses. En Guillem va ser un dels protagonistes del programa Ètics de Televisió de Mallorca. Vivia al carrer, millor dit, a la plaça dels Patins. Era el company de banc de José Manuel Dopico, un cantant conegut i que ara viu al carrer. La nit de diumenge, Guillem va morir a l'Hospital de Sant Dureta, després que una veïnada alertés al 061, en veure que el sense sostre es trobava molt malament. La causa de la mort, segons el forense, va ser una hemorràgia intestinal. El dur que m'arregui la primera me'n vaig a França, amb la tapica a pintar. Això no vol dir que quedi ja tota la vida, perquè tornaré a la meva terra. Per altra turna que pugui, me'n vaig. Canyons in the seas, are they just what you need, or are they...